Cambrils vol convertir-se en capital gastronòmica de la Mediterrània amb el Fòrum del Mar, que es celebrarà del 26 al 28 d'octubre. Professionals de la cuina, grumets i aficionats es donaran cita en aquest aparador internacional que oferirà exposicions, espectacles i moltes degustacions. Les activitats són una continuïtat del Fòrum Gastronòmic que ja s'ha celebrat a la ciutat. Hola a tothom. El Fòrum de la Mediterrània encapçala avui la nostra atenció informativa. Hi ha altres temes que ens ocupen i que els resumim primer en el sumari. El veïnat del Nou Cambrils demana a l'Ajuntament que ampliï l'horari d'obertura del parc que tenen al barri. Els veïns havien demanat primer el tancament del recinte, però ara volen aconseguir que s'incrementin les hores d'utilització d'aquest espai. Incrementar el nombre de persones en atur que treballin en el sector agrícola és un dels objectius del govern. El ministre de Treball, José Corbacho, i representants de la Unió de Pagesos es reunien ahir per pactar fórmules que facilitin la incorporació al mercat laboral de persones del país. El gust per les carabasses gegants arriba a la fruiteria Bages de Cambrils. Un exemplar de 70 quilos s'està convertint en tot un atractiu entre els clients que trepitgen l'establiment. Cambrils busca convertir-se en un referent internacional de la gastronomia. Amb aquest rerefons neix el Fòrum del Mar, que es celebrarà del 26 al 28 d'octubre al nostre municipi. Els millors expositors es donaran cita en aquestes jornades, que comptaran també amb xerrades, tallers, conferències, classes magistrals i tot tipus d'activitats culturals lligades a la gastronomia. Tot plegat per convertir Cambrils en el punt de trobada de gourmets, amants de la gastronomia, productors i professionals de les cuines del Mediterrani. Les sessions del Fòrum del Mar es desenvoluparan en diferents escenaris i de forma paral·lela en una carpa situada davant del mar. En aquest recinte firal hi haurà l'aula de cuina, on s'hi faran classes magistrals, espectacles de cuina en directe i degustació de les elaboracions, amb la presència de cuiners destacats de la cuina mediterrània i gallega, i és que enguany el territori convidat al fòrum és Galícia. El recinte acollirà, per altra banda, l'Aula del Gust, on es faran tastos guiats de productes singulars del mar i de la terra, i finalment hi haurà lloc per l'Observatori Gastronòmic de la Mediterrània, on es reflexionarà sobre temes d'actualitat i d'interès per al sector, com són la cuina i la salut i la pesca sostenible. A més, el fòrum també tindrà lloc per un espai dedicat als expositors, en el que serà el Mercat del Mar. Conjuntament amb les activitats, en el mateix marc de les activitats, al Parc del Pescador, hi haurà una fira amb més de 30 expositors, representant una cinquantena d'empreses, que hem seleccionat de manera molt acurada perquè hi hagi aquesta representació exhaustiva, però a la vegada molt rigorosa, d'empreses que representen, d'empreses o d'institucions o d'entitats que representen aquesta temàtica del Fòrum del Mar. Volem que el mercat tingui, com és lògic que tingui amb la selecció qualitativa de què us he parlat, un paper actiu, dinàmic, participatiu en el que és el Fòrum del Mar. Les jornades professionals estaran complementades per un programa que es dirigeix als amants de la gastronomia el diumenge 26 d'octubre. Aquest programa es complementarà amb la Festa del Peix Mecànic, amb una degustació de fideus. Tampoc volíem oblidar la vessant potser més social, que és apropar la cultura gastronòmica de Cambrils a tota la població de Cambrils, a tots els amants de la gastronomia i a totes les famílies. Per això, com cada cop que hem fet el Congrés de Gastronomia, també fem, a part d'un programa professional, que és el que teniu aquí, que va dirigit exclusivament als professionals, també fem un programa de caire més lúdic, més popular. Per escalfar motors, però, aquest divendres comença el programa popular del fòrum amb el curs Menjar, Beure, Estimar el Cinema, la cuina cinematogràfica. Seguirà la setmana vinent amb exposicions i espectacles. Els interessats en inscriure's al Congrés ho poden fer fins al 10 d'octubre per un preu de 90 euros. A partir del dia 10 apuntar-s'hi costarà 120 euros, excepte pels restauradors cambrilencs, pels quals es mantindrà el preu de 90 euros.
Precisament el restaurant Can Bosch és un dels establiments gastronòmics de Cambrils que participen activament en el Fòrum del Mar. Concretament, el xef Joan Bosch oferirà una classe magistral inaugural el dilluns 27 d'octubre sobre la nova cuina a Cambrils. Ho farà conjuntament amb el cuiner del restaurant Bresca, Xavier Ferrater. Amb aquests espectacles de cuina en directe es vol compaginar l'explicació d'algunes receptes amb els conceptes i filosofia que tenen cuiners capdavanters en la ciència dels fogons. Una coca d'oli amb botifarra, ceps i escamarlans és el plat que ha triat el restaurador Joan Bosch per oferir la seva classe magistral. Sota el títol La nova cuina de Cambrils, Bosch i el xef del restaurant La Bresca, Xavier Ferrater, explicaran de quina manera es pot innovar gastronòmicament partint d'uns ingredients típics i de qualitat. És per aquest motiu que Joan Bosch ha triat elements tan tradicionals com la botifarra, els bolets i el marisc per elaborar un plat que es converteix en una bona demostració de la cuina que realitza el seu restaurant. Consolidem una mica el nom de Cambrils i crec que és millor que ho fem nosaltres, que tenim aquest potencial gastronòmic a casa nostra, que no pas una altra ciutat del costat. Crec que aquest monopoli de restauració crec que està bé que insistim per fer-nos el nostre, que sempre ho ha sigut, dins el Baix Camp. Per tant, jo crec una iniciativa per part del Patronat de Turisme molt bona de cara als professionals i de cara al poble de Cambrils. Des d'aquest restaurant consideren que certàmens com el Fòrum del Mar ajuden a consolidar Cambrils com a capital gastronòmica catalana, a més de donar continuïtat a altres activitats que s'han celebrat a Cambrils, com les Jornades de la Galera. Estem presentant una coca d'oli amb botifarra de ceps, vull dir, la botifarra és molt catalana, ni encara que no sigui d'aquí, però aquí també la tenim, també ens agrada. Llavors fem una versió diferent de ceps, que és un bolet molt bo, que és un bolet que també se troba per aquestes conrades de Prades i tot això, i llavors amb escamarlans. Jo crec que la coca en si ja veureu com us agradarà i crec que està molt ben dibuixada i queda molt bé. El cicle de classes magistrals reunirà cuiners d'arreu del territori. A més de la representació cambrilenca, també hi haurà representants de la cuina de Mallorca, de la Costa Brava, de la Provença o de la cuina nipona.